Recording is on. Ara tenim el micro bé, vaig poder xerrar. Ara podeu xerrar el que voleu. Bé, doncs començarem aquesta primera sessió del 21. A veure si comencem amb bon peu i tot va de bona cara per aquest bon, aquest primer, aquest any 2021, amb aquesta primera lectura, d'Irene Solà. Primer començaré comentant una mica l'autora. És una autora molt jove, té uns 30 anys. Dir-vos per començar que és una autora, ella en principi va treballar en Belles Arts, es va formar en Belles Arts i és una cosa que també treballa molt en les seves novel·les, o sigui, l'estètica, la descripció, el paisatge, etc. li interessa molt. També l'estètica de la paraula, no? I d'aquí també la poesia, etc. També és una cosa que li interessa molt i que li ve de la seva formació en Belles Arts. Dir-vos també que les seves obres han estat gairebé totes o moltes d'elles premiades. La seva primera obra de narrativa precisament i de poesia precisament va rebre premi el premi que me'n recordi jo ara. Documenta. No, aquest el document el va rebre el que estem llegint ara, que és el jo canto la muntanya balla, no? Però el seu primer llibre de poesia va rebre el premi... La poesia de principiants o de novells, no sé. Sí, exacte. Bé. I a partir d'aquí, diferents obres que ha anat publicant han rebut diferents, el Premi Llibreters, per exemple, etc., ha rebut diferents premis, no? I, per exemple, aquest mateixa obra de Jo canto la muntanya balla, de fet, ja ha rebut altres premis, com per exemple el Premi de Literatura Europea, que va rebre el 2018, o el Premi Núvol, que va rebre aquest 2019. O sigui que aquest mateix llibre ja ha rebut tres premis diferents de narrativa, no? Per tant, és una autora molt jove, però alhora bastant premiada, que està bastant reconeguda dintre de la literatura canònica, però també a nivell europeu. Per altra banda, dir-vos també que és una autora que intenta ser molt innovadora, ara ho deien amb la Carme, no? Ja no només en aquesta obra, sinó en obres anteriors, intenta barrejar registres, intenta fer obres molt corals, amb moltes capes, no? Que tinguin personatges de diferents calibres, no? Com que no siguin un personatge que sigui des d'un punt de vista únic, sinó que hi ha molts punts de vista diferents i en aquest cas, per exemple, però també en obres anteriors, doncs punts de vista que són no tenen per què ser humans, no? Que poden ser des de, doncs, això, els ossos, els gossos, els bolets, les dones d'aigua, personatges fantàstics en aquest cas també, o per exemple, doncs, els núvols o un cabirol, no? O sigui, que ens dona el punt de vista dels personatges perquè veiem la història des de moltes òptiques diferents, no? De manera que ens apropa la història des de diferents òptiques, però també amb diferents formes morals o sense moralitat de veure-ho. Perquè, per exemple, quan ens apropem a la mort, no? O a l'amor, doncs les dones d'aigua ens donen una perspectiva o el llamp dels núvols ens dona una perspectiva totalment diferent de la que ens donarà la Ciró o el Domènec al entomar el llamp o al rebre el coneixement de que el Domènec ha mort, no? Per exemple. Doncs aquest canvi de perspectiva des de la mateixa muntanya, no? Que la muntanya és un ésser que està per si mateix i que, per tant, té una perspectiva de totes les eres que ha existit i que, per tant, no veu les coses amb objectivitat, no? Veu a la gent que passa per sobre d'ella
i que, per tant, les mira de forma molt més objectiva, no? Diguéssim, i mira també el pas del temps i ho mira amb la distància. Aquesta manera diferent de fer, no? És una manera narrativa molt, molt moderna, molt, molt diferent, que precisament doncs, és innovadora per part d'aquesta autora, no? I que ha estat molt ben rebuda per la crítica i també per als jurats, no? Que és una de les coses que han destacat els diferents premis que li han donat a l'obra, no? Aquest tipus de diferents veus, diferents capes narratives, diferents maneres de narrar aquesta forma coral d'expressar-se de la Irene Solà, no? Ella diu que precisament les belles arts és la que li han donat aquest punt de vista una mica esbojarrat, no? A l'hora d'interpretar la manera d'escriure, no? I també ens diu que per ella, doncs, dintre de l'art, dintre de totes les tipus de formacions artístiques, doncs, precisament quan treballava a Londres en un museu, va aprendre, no?, que precisament l'escriptura és la forma artística més fàcil, la que ningú et pot trobar, no? A partir d'una directora que va treballar amb ella, que era xinesa, que era cineasta, i li deien, li van censurar les seves pel·lícules al govern xinès, no? I llavors a partir d'allà va començar a escriure, no? I aquesta directora xinesa li va dir, diu, mira, el paper i el boli no me'l poden treure, cap govern no me'l pot censurar, jo sempre ho tindré. Diu, no podré fer pel·lícules, però escriure sempre podré, no? I llavors és quan a partir d'aquí jo, la Irene Solà diu, jo vaig aprendre, no?, de que és l'art més fàcil que ningú et pot censurar i que mai pots deixar d'escriure, no?, que és una cosa que sempre podràs fer, no?, diguéssim. I després una altra cosa que també diu que ha après molt a partir dels seus estudis a fora de Catalunya és quan va estar fent la seva tesi, crec que era la seva tesi, a Islàndia, perquè allà es viu molt el món tradicional, el món màgic de les llegendes, i allà li explicava moltes d'aquestes llegendes i ella va fer molta recopilació, li agradava molt escoltar-les, i això ho va agafar com un pòsit, no?, que es van portar cap aquí, no? Amb la Carme es parlàvem de que aquesta història, doncs, un dels personatges principals és l'entorn, no? És a les muntanyes, és des de Camprodon fins a Prats de Molló, tot aquest territori, és l'Os, és el Cabirol, és les muntanyes, és el Rierol, són uns personatges, és un personatge tot a l'espai, no?, en si mateix. I la màgia, la tradició, la literatura oral d'aquesta zona també és un personatge més que apareix en aquesta novel·la, molt interessant, no? Recordareu, i ella ens ho diu en alguna de les entrevistes, recordareu, em sembla que vosaltres vam llegir Jo sóc aquell que vaig matar Franco, d'en Joan Lluís Lluís. En Joan Lluís Lluís, abans d'escriure aquest llibre, va escriure una altra que es deia En Joan de l'Os. En Joan de l'Os és un llibre on es parla també de tota la zona aquesta i de les tradicions mítiques de tota aquesta zona. En Joan de l'Os és una tradició, precisament la tradició que parla de la història del capítol aquest de l'Os, que arriba cap al final, que es fa aquesta festa a Prats de Molló, que explica la Irene. Doncs és aquesta tradició del Joan de l'Os, no? De quan l'Os es posa en peu, com és el patriarca del Pirineu i com és el primer que va trepitjar totes les terres del Pirineu, no? I en Joan Lluís Lluís ja recollia totes aquestes tradicions i tot aquest amor per la terra, tot aquest amor per totes aquestes terres de Prats de Molló. I si recordeu, quan vam llegir Jo sóc aquell que vaig matar en Franco, ho deien que un dels personatges dintre de la novel·la, malgrat que es parlava del franquisme i que es parlava de la retirada dels republicans i que es parlava del que havia fet el franquisme,
per en Joan Lluís Lluís, un dels personatges era aquest Pirineu, era aquest Prats de Molló, era aquesta gent de pagès que vivia a les muntanyes, i aquesta gent d'allà, no? I diguéssim que la Irene ha recollit, i ella ho diu, ho recull precisament d'aquest autor, que és una de les seves, diguéssim, influències, ho recull i ho posa en la seva obra Canto jo i la muntanya balla. De fet, tot i que ella ha viscut a Barcelona, a Londres, a Helsinki, etc., no hem d'oblidar que ella és de la terra, que ella és de la zona de Camprodon, de pare pagès, d'un poble de la zona, i que, per tant, el territori el viu en primera persona i, per tant, li interessa i li agrada fer-lo viure en les seves obres. A partir d'aquí ja podem parlar de l'obra, no? De dir, doncs, a partir d'aquesta estructura que estem parlant, de capítols que s'entrellacen, que parla primer, el primer capítol, no? Doncs una tempesta, no? que ens diu en primera persona com veu aquest Domènec, aquest pagès poeta, i com cau el llamp, en aquest pagès poeta. I a partir d'aquí tenim la història d'una família, d'on hi ha dos morts, la del llamp i la de la bala, la del Domènec i la de l'Hilari, els dos pagesos poetes, pare i fill, que trasbalsen la vida d'aquesta família, però alhora també entretegeix la vida familiar, no? I com al voltant seus s'entretolliguen la vida d'altres persones, no? Com són els pares de la Cristina, com són la Sió, la mare, com és el Jaume, l'amic de l'Hilari i enamorat de la Mia, la germana, etc. Com tot això s'acaba entreteixint en anades i vingudes fent un trencaclosques, no? Perquè en aquest cas no seria ben bé un teixit, no acabaria sent un teixit, sinó que les peces tenen que encaixar per acabar fent la història, no? No veiem clara tota la història global fins que l'última peça gairebé no ens encaixa, no? En el lloc, i llavors dient, esclar, aquest és el punt, aquest és l'últim punt que ens faltava per acabar de fer el forat que ens mancava de la història. I és una mica així la manera que té ella d'entreteixir aquesta novel·la, que a mi m'ha agradat molt, m'ha sorprès molt, sobretot aquest llenguatge poètic d'ella, molt ben treballat i molt acurat, molt ben... Però a l'hora quotidià, amb paraules concretes que a vegades sí que potser diràs, ostres, aquesta no la conec, però que són maques, que són d'aquelles que dius, ostres, paraules que són sonores, que criden l'atenció, no? Però fàcil de comprendre, és una novel·la àgil que es llegeix fàcilment, per una banda, i per una altra és una novel·la que té una part molt important en la poesia, no? Que el llenguatge poètic té la Carme també m'ho deia abans que arribéssiu, hi ha un capítol, no?, en què es dedica expressament a parlar-nos de com entén, que suposa a través de l'Hilari o a través del Domènec, suposo que com entén l'autora la poesia, no? Com entén ella el que seria el llenguatge poètic. I bé, doncs és una novel·la, jo penso, sorprenent, nova, innovadora, diferent al que havíem llegit i que, a més, és, doncs això, és esperançadora, és viva, no? I que dona... Bueno, dona molts inputs diferents. A veure, què us ha semblat a la resta? Abans la Carme m'explicava que li havia donat bon feeling. A veure com ho heu vist la resta. Jo també, jo m'ha agradat molt. A més, a part que hi ha hagut dues morts, que hi ha la mare, la senyora aquella que es va perdre, no hi havia gens d'agressivitat. O sigui, per part de la, com si diguéssim, la protagonista, que li passen coses, que es troba sola, que té les seves pors. Però vull dir, en cap moment he vist una persona ressentida, agressiva. Vull dir, ara
al final feia dies que ho havia llegit, he agafat un llibre, el llibre i l'he fullejat una mica. I quan s'hi presenta el Jaume a casa seva aquella vesprada, pues, que ella li fa un cafè. Vull dir, això que no s'han vist en temps de la presó, des de que es havia mort el marit i tot, i ella el primer que fa és posar-li un cafè a la taula. Vull dir, m'ha agradat aquest sentit positiu dels personatges. No sé si... Sí, jo estic d'acord que en cap moment hi ha agressivitat ni... O sigui, és el fluir de la vida, la naturalitat. O sigui, la vida és mort, o sigui, mort, no? I a vegades la vida és cruel en el seu dia a dia, i la Mia com a personatge ho assumeix, no? Que la vida a vegades pot ser més cruel que la pròpia mort, no? I assumeix bé el dol, i en canvi el dol de la mort l'assumeix bé. A vegades no assumeix tan bé, precisament, és el dol de la vida, no? Per parlar del Jaume, que se li en va sense estar mort, no? Assumeix pitjor això que no pas a la pèrdua del germà, per dir-ho d'alguna manera, no? Però l'amor és entès en aquesta novel·la de forma natural, diguéssim, no? Sí, perquè les morts de la novel·la són morts tràgiques, no són morts naturals. En canvi, no hi ha agressivitat després a l'entomar-ho. Però sí que són dos morts, home, un el mata el llamp i l'altre és un tret del seu amic mala sort, que van a la caça, no? Vull dir, aquests morts sí que són... Però vaja, jo trobo que ells, la família, és un personatge més, és un... La novel·la té moltes veus, és una novel·la coral, i n'hi ha moltes veus, i l'important de la muntanya és que totes aquestes històries pertanyen a la muntanya, vull dir, al llarg dels temps van acabant històries que són com ella diu, com capes, no?, a la muntanya, i cada personatge parla des del seu... M'agrada com ella s'ha posat a la pell de l'os, a la pell del cabirol, a la pell de les trompetes de la mort. Com ha explicat cada personatge, que realment veies que l'os està emprenyat. Per què? Perquè les muntanyes eren seves al principi dels temps. I l'han fet fora. I com ho explica? A mi m'ha agradat molt això. A mi m'ha agradat molt. Jo trobo que té una bellesa lírica, poètica, és delicada també, vull dir, no, això que deies tu potser que no era agressiva, és que és molt delicada amb el llenguatge, no... Molt reflexiva. Sí, i després doncs, l'estructura també ha estat molt original, aquesta estructura de que faci parlar tanta gent i no hi ha un personatge. A mi l'estructura aquesta m'ha fet trontollar una mica. Sí. M'havia de concentrar molt per saber on estava. Perquè amb tants narradors hi havia moments que no sabia si el coneixia, si no el coneixia, si era nou, si era... Hòstia, i em costava una mica. És que també entraves al capítol i ja era més senzill, però al principi has d'estar concentrat. I també hi ha fantasmes, és a dir, gent morta que parla. O sigui, és que arriba un moment que el que diu la Pilar, jo anava enrere i tornava a llegir. Sí. Fins i tot gent que ha mort, que llavors parla, no? I trobo que... O parla el gos. I quan parla el gos és que al principi dius, qui està parlant ara? Parlen els bolets que t'enverinen. Les trompetes. La pluja, o parla el cabirol des del punt de vista de que els caçadors que el venen a buscar, no? Sí. El cabirol que em salva perquè el tret va parar a l'amic que em ves el cabirol, no? Sí. Bueno, fins... Ui, mare de Déu. No sé. Tu dius... És una mort tràgica, però ho estàs mirant des de dos punts de vista. La mort és tràgica perquè el Jaume dispara a l'Hilari, però vist des del punt de vista del cabirol no és gens tràgica, perquè el tret li passa de llarg i ell arriba bé. Sí, és la seva salvació. He tingut diverses parelles, he tingut molts fills, no sé què. O sigui, que si mires el punt de vista del cabirol, és tot el contrari, és esperança, és vida... etcètera. És dol, sobreviure. No. Jo potser de tot el llibre hi ha un... El capítol que parlava de la poesia m'ha agradat molt, perquè és ella, és l'autora que ens està explicant què significa per ella poesia. Però després hi ha el capítol que escriu en castellà, no sé si sou de l'opinió, que parla una nena i parla des del punt de vista d'una nena quan la retirada dels republicans, que van passar per la televisió.
Llavors, clar, trobo que és molt... m'emociona molt com parla aquella nena. Vull dir, jo és dels que m'ha emocionat. Més que les morts i tot això, jo, el testimoni d'aquesta nena em va arribar molt. Sí. Jo, aquest jo és que en llibre... general... El tro... Aquest llibre... Ah. Ves. No, és igual. Aquest llibre jo ja l'havia llegit, me l'havien recomanat, ja l'havia llegit i la veritat és que em va semblar molt singular. I ara l'he tornat a llegir i, evidentment, he tret més suc aquesta segona vegada. I aleshores tot això que dieu estic totalment d'acord. És un llibre molt poètic, és amb una gran sensibilitat i penses una persona tan jove com ha pogut, diguéssim, expressar tot el que expressa d'aquesta manera, no? Després també hi ha una altra cosa i és que utilitza aquesta noia, segons tinc entès per els enllaços i les entrevistes que li han fet, aquesta noia, les seves autores, diguéssim, de referència catalanes, era la Víctor Català i la... I aleshores, d'alguna manera, la història principal de la Sió, d'aquesta família, és, vol reflectir una mica la història, per exemple, de Solitud, de Víctor Català. Aquella gent ruda de les valls de Camprodon, tot plegat. Vull dir que fa una referència a l'anterior, però també és una novel·la molt actual, en la qual utilitza moltes paraules i un context molt actual. Després també una altra de les coses que m'ha cridat l'atenció són, com heu dit, el tipus de paraules que utilitza i les expressions que són molt típiques d'aquella regió, de la regió. De la pagesia d'allà. Correcte. Tinc entès que aquesta noia, que ella és de Malla, aquesta noia va viatjar a Camprodon, a tota aquesta vall, i va estar parlant amb la gent i tot per precisament conèixer totes les històries antigues, les expressions, les paraules, per poder-les incloure-ho en el llibre. Per tant, vol dir que hi ha tot un treball, hi ha tot una feina, poder, de mesos o d'anys, que s'ha vist plasmada en aquest llibre. Tota la resta, cada capítol, realment té un significat i tots estan units per la mateixa història. I és veritat que és molt poètic perquè, com deia la Carme també, doncs ella s'ha sabut posar dintre de la pell de tots aquests elements, no? I aleshores, una de les coses que potser m'ha cridat més l'atenció d'aquest llibre és com ho narra, és a dir, com descriu, és a dir, la capacitat que té de descriure totes les coses, perquè quan a l'últim capítol, el fantasma, quan arriba el Jaume, que parla que ella fa cafè, que fica el cafè dintre de la cafetera perquè si no l'apreta bé pot explotar. És a dir, una sèrie de descripcions tan sumament reals que dius, és que real, ho veu. I dius, ostres... A mi m'ha recordat molt aquesta cosa de les descripcions tan quasi perfectes. El Josep Pla, per exemple, sí. El Josep Pla, quan descriu, per exemple, l'escata d'una sardina, per exemple, que li troba les mil formes i colors, vull dir, quan... M'ha semblat molt. O sigui que és molt el reflex dels autors aquests catalans clàssics nostres, que com la Rodoreda, el Pla i l'altra, la Mercè... Ai, no, la Caterina, la Caterina Albert. Sí, però no és tan així. La Víctor Català, per exemple, és trista. És dramàtica. És molt trista perquè és una època, està per una època, és trista, és dramàtica. Hi ha un llibre que són, ara me'n recordo com exactament, fets de habituals que passen a la zona que ella vol descriure, que són dramàtics tots. Un carro trepitja un nen i el mata i no sé què, i el cavall s'enfila. Vull dir, i aquí no hi veus drama per enlloc, veus un devenir de les situacions, un anar afluint les situacions, però sense agressió. Vull dir, amb aquella... aquella cosa intrínseca positiva que té la persona. Agressió no n'hi ha, però sí que hi ha, diguéssim,
com tristesa, nostàlgia, soledat... Home, això parlava sí que... la mort, parlava la mort, parlava el dol, parla de coses tristes. És aquell noi, em penso que es diu Oriol. L'Oriol. Es troba sol, vull dir, es troba una mica com amb una nostàlgia, amb por fins i tot, vull dir que sí que en alguns moments, no amb gran dramatisme, però sí que descriu tota una sèrie de sentiments humans i després també sentiments dels animals i fins i tot de la natura, perquè a través dels capítols, el que deia, la mateixa muntanya, com descriu, diguéssim, quan va néixer, que era com un sotrac fort que van fer. La placa tectònica. Aleshores, tot això són aquests sentiments que podríem traslladar a l'ésser humà. Vull dir que, en realitat, jo crec que està molt ben tramada aquesta novel·la. I després hi ha un punt important que crec jo que també, no sé si l'hem comentat ja abans, que la muntanya guarda moltes històries. I una de les històries importants perquè ell hagi situat entre Camprodon i Montlló és la retirada dels republicans. I tot el que queda de lluita i de supervivència de les històries que han, el rastre que ha deixat en aquesta muntanya, tot això. El rastre que està en forma de bales, de coses que van trobant per allà, no? De canya que troben en cas. Però, de bombes. És la memòria de la història que també la muntanya també la guarda, com altres, com les històries d'aquesta família, com les històries dels animals, de la pròpia natura. La muntanya ho va guardant tot. És la zona. Ell ha sabut encaixar-ho de manera que és literatura pura, que vull dir que tu vas assumint sense donar-te compte de que et vas assumint tot el drama que té aquella muntanya, Perquè clar, també està bé. Escriuen que es troben bombes, que es troben bales i aquella nena diu: "M'has de buscar un, m'has de portar papa un aparell d'aquells que troben que, un detector de metalls." I que la canalleta també sap que tota la tragèdia que hi ha hagut en la zona. Però, clar, tot això a mi no m'ha obert un sentiment ni de rancor, ni de... Vull dir, més aviat m'ha sigut com... m'ha educat, com si diguéssim. Veus que hi ha maneres diferents d'actuar davant de situacions duríssimes? A mi, jo m'ha semblat que és una lectura molt positiva i en fi, que m'ha anat bé i m'ha agradat molt, molt. I les paraules... És una història molt tendra. Molt tendra. És molt tendra. I és breu, i a més és breu, no és pesada. Sí, no, i és maco de tots els personatges, al final, que tens una història al principi al final explicada per diferents veus i per diferents punts de vista, però que al final tens tota la història, perquè algun capítol tanca, es queda així una mica penjat, qui és aquest Jaume, per exemple, ho saps en un altre episodi, ho explica el que deies tu, Pilar, que, per exemple, quan parlava el gos, en aquell moment estava jo i dic, qui està parlant ara, no? És una mica... Però al final tens tot el fil. I és això, m'ha semblat una història molt, molt maca. Molt maca la memòria de la muntanya, també la sensació que ens deixa també que la muntanya al final també és dura, la vida a la muntanya és dura, perquè és molt maca, tots tenim la muntanya idealitzada, però viure allà, imagino que té que ser diferent, que els que anem a passar uns dies, és perillós, estan els ossos, la vida ja té que ser dura, fa fred, és, no sé, m'ha semblat molt, molt, molt tendre. A mi m'ha deixat com a primera lectura de l'any molt bon sabor de boca. Molt bon sabor, sí, molt, molt. Ja falta alguna cosa així una mica maca. Hi ha contrast, per exemple, amb això que dius tu ara, entre la Sió i l'Oriol, no? O sigui, la Sió, que ve de Camprodó, que tot i ser premuntanya i ser un poble, però ja és un poble gran, on ja entendes, on ella de petita ha estat ben cuidada amb un pare que és artesà i que, per tant, ja té una mica més de diners i va vestida amb fil de randa, no?, i tal, i que es casa amb un senyor de pagès i quan arriba allà
el primer que li diu el senyor de pagès, el Domènec, és, escolta, dona, que no saps fer res. No? Perquè, clar, però ella està enamorada del Domènec. Està educada amb un poble. Molt enamorada. A mi m'agrada molt. És una nena mimada. És una nena mimada i va a pagès allà a matar les vaques o com es digui. Matar vaques. A matar aquella. I resulta que allà, és, malgrat ser de Camprodon, és com si fos de ciutat, no? Llavors, tu te la posen a la Sió de Camprodon, a la masia aquella, i llavors ella fa la vida allà i veus la rudesa, la duresa de la vida a la muntanya, eh? I llavors al final de la novel·la ens col·loquen a l'Oriol, que torna a ser com si fos la Sió quan és petita. L'Oriol ve de Barcelona i és un pixapins que tampoc sap res de la muntanya i que es pensa que tot allò són flors i violes per anar a passejar pels camins, no? Sí, sí. És aquest contrast entre la vida, la realitat de la vida, la muntanya, que ens mostra, l'acció ens mostra aquest contrapunt, no? Entre quan ella està a Camprodon a quan ella se'n va a la masia i diu, però on cony m'he anat a viure jo? I després però escolteix, ella està enamorada, està molt enamorada d'aquella vida, però ella durant diverses vegades en diversos capítols es va preguntant qui cony em manava a mi venir a viure en aquesta casa on l'avi no m'ajuda en res i no parla mai. El meu marit sempre està amb les vaques, a quin cony? A sobre ara se m'ha mort i m'ha deixat sola amb els dos nens. I aquesta casa sí, jo no sé què fer amb ella. A més que m'agrada molt perquè fa unes 5 setmanes vaig estar a Camprodon, no? I llavors em posava en situació, molt que em va agradar, les vaig caminar i després dius, hòstia, nena, però vés-te a viure aquí al mes de febrer a la muntanya i a munyir vaques. Ah, potser no t'agradava tant Camprodon ja, eh? Sí, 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 m'ha agradat molt. Ja. Perquè nosaltres, això des d'altre punt de vista, semblaria un machista total aquest home, que no saps fer res. Si no saps fer res, com sobrevius allà? Com sobrevius allà? Exactament. És que si no saps fer res... Quan algú viu a pagès... El més bo, ningú critica res, tothom ho sé la part bé. Però això és gent aixuta de muntanya. Amb la mida, a mig capítol es poder saps si és noi o noia, o és o parla el gos o parla el cabiró. No ho saps, és que parla mig capítol. Això et fa seguir amb un interès el text a veure què passa. Això sí que és veritat. Aquesta noia ho ha fet molt bé, això. Manté una tensió, diguéssim, intel·lectual d'intentar continuar, molt interessant. El que sí que trobo que coneixem més bé nosaltres a la gent que ens dibuixa que la gent mateixa. Hi ha poc diàleg, és molt descriptiva de les persones, molt pensament, molta introversió, però poc diàleg, trossos de diàleg poquets. O sigui, la gent explica cosetes molt, molt, molt limitades i ella explica de tothom. No, ella dibuixa la gent que vol que nosaltres aprenguem. No tenim capacitat de pensar coses diferents del que ella diu, perquè ho diu tot fet. No? És una forma de dirigir el teu pensament cap allà. No? Després crec que una cosa important. Abarca massa coses i no les toca prou. Ella diu a les entrevistes que li interessa parlar de la retirada de la Guerra Civil. No diu res d'això. No poca cosa. No puc, pinzellada, no? Sí, pinzellada. Que li agrada... És una novel·la molt breu. És una novel·la molt breu. No pot profundir en res, perquè és molt breu. Després hi ha una cosa molt negativa, que aquesta l'haig de dir, si no m'enfado molt. Mira, teniu el llibre a mà. Mireu el llibre, la portada del llibre, els animals que surten. Sí. No tenen relació amb Camprodon, ni molt menys. Són animals raros. Hi ha un cavall petit. No, perquè són de fa molts anys. Com de mitologia, no? Hi ha unes bèsties molt estranyes, posades perquè les ha volgut posar, però no diuen res de la muntanya. No, no. Això és l'editor que fa la portada. No, però ella també ho ha de veure, això. Això a ella se li ha enculat amb això. Però són, o poden ser, o certs mitològics, o perquè fa milions d'anys hi havia aquests animals, perquè són animals antics. Jo, ja sabut, que me'l llegiré amb ganes, això és veritat. No és allò que et deixi cansat i fastiguejat de llegir. No. M'ha interessat, m'ha intrigat, m'ha fet seguir molt els fills, però m'he perdut a les famílies, això sí, eh? Aquests estiu d'aquests, no, això ja no ho sé, m'hi perdo totalment, eh? La gent...
seus pensaments, les seves idees. M'ha costat molt seguir algunes coses de trama, però és molt interessant perquè crea interès i donen ganes de veure coses. Això és veritat. Aquesta noia té molt futur, molt més, comparativament poder té més futur encara que la Rodoreda i per descomptat que la Víctor Català, que ella és una noia que està ja amortitzada amb una per un estil que tenia molt concret i molt així, home, com veiem que has llegit, si vols llegir, ho llegeix, si no, no. Denota massa la situació en què estava el Víctor Català. I a més s'ha de fer passar per homes, nom de dona per escriure. El moment històric era totalment diferent. És un estil similar a la del llibre anterior, aquella, l'Àcrata aquella. Com se deia aquell llibre? El fil invisible. Lectura fàcil. Lectura fàcil. Les lectures emprenedores. És molt estil, eh? Aquella que ha tingut un premi nacional de no sé què. Jo trobo que com has dit abans el Francesc, aquesta noia ho va treballar molt. Diferent, són idees noves, són maneres de presentar les coses d'una altra forma, amb més suavitat. Molt distret, està molt bé. Jo crec que és això, que s'ho ha treballat molt i a més s'ha inspirat, amb altres autors. Amb altres autors, perquè si aprofundeixes una mica en aquest llibre, veus altres autors. Sí. No tan sols les catalanes, sinó com deia la Maria Antònia, també el Pla, com deia després també alguns autors estrangers, com poden ser el Mann, eh? Vull dir, a veure, la muntanya màgica, jo diria que s'ha inspirat aquesta noia, el que té d'original és que ella, que parteix, diguéssim, d'una formació d'art, perquè va estudiar història d'art, ella aplica aquí altres disciplines, com poden ser el dibuix, molt breument, i després la poesia. I aquesta intercalar aquestes coses també trobo que és molt original. Sí. Però, en realitat, sí, té molt mèrit aquest llibre, però jo també he vist que és això, que s'inspira en altres històries. Eh? Perquè, per exemple, tu dius, Paco, Víctor Català. Sí, d'acord, però Víctor Català, diguéssim, ara podríem pensar que està desfasada, però aquesta és un monstru. En la seva època, pensar que aquesta dona va descriure, la realitat, diguéssim, de la vida d'aquelles dones, diguéssim, que això és increïble. I després les històries de la Rodoreda, que també són tan sumament, diguéssim, reals i verosímils. Clar, per tant, vol dir que aquesta noia sí que segurament té molt de futur, eh? Però jo en aquest llibre he vist un compendi. S'han nodrit d'aquests autors. I ho ha sabut treballar molt bé, això sí, eh? Ho ha sabut treballar molt bé. Jo el que estic d'acord amb el que deia el Paco respecte a lectura fàcil és amb el fet que la lectura fàcil és l'estructura, no? El canvi d'estructures contínus que feia la Cristina també és el mateix tipus de... amb una novel·la totalment diferent. Ja estem parlant d'una temàtica totalment diferent. En això estem d'acord. Però sí que els canvis d'estructura, el variar les veus narratives que feia la Cristina també, que teníem 5 dones que parlaven veus narratives diferents, però també que ens utilitzava ara els anarquistes, ara la jutgessa, ara... la manera que està de narrar amb veus narratives diferents també és una eina que utilitzava la Cristina i en aquest cas utilitza la Irene Solà també, no? És una estructura de donar veu per tenir una objectivitat diferent, no? I punts de vista diferents, que potser és molt més modern, no? D'una manera que d'assolir una forma més col·lectiva, no? De veure les coses, que en aquest cas sí que estic d'acord amb el que deia el Paco. Ara, també és veritat que el que hauria pogut fer la Víctor Català avui dia, doncs podria ser totalment diferent al que va fer en el seu moment, en el que precisament tenia que sortir amb un nom d'home perquè ni tan sols podia publicar com a dona, no? O sigui, potser avui dia seria una escriptura totalment diferent amb el potencial que va demostrar ja en el seu moment que tenia, no?
Perdoneu la meva ignorància, però quan... qui són les dones d'aigua? Que són bruixes? No. Això és mitologia, no? Sí. Les dones d'aigua són... Són esperits d'aigua i estan, viuen en els tolls, en els rius, en les rieres. Són els esperits, són uns esperits. Sí. Són com, com diries, similars a les sirenes, però que viuen en rius, en llacs, o les nimfes, no? I que sovint, doncs, la tradició diu que treien els homes deixant, doncs, una pinta d'or o una tovallola a la secança a les branques d'un arbre perquè els homes s'apropessin i llavors les veiessin pentinant-se o secant-se amb la tovallola i quedessin prendats de la seva bellesa i llavors s'acostaven als castells que tenien sota de l'aigua, que eren castells magnífics, no? I que eren d'una gran bellesa, no? I llavors, per exemple, a la zona de València i sobretot a la zona de les Illes, en lloc de dones d'aigua es diuen aloges. Aloges o agoges, que és un altre nom que reben, no? I en el Verdaguer, en els cants del Verdaguer, tots dediquen, no sé si són dos o tres cants o tres o quatre, a les dones d'aigua. I a la mitologia nòrdica, ella també parla que hi ha personatges similars a totes les mitologies. Sí. Això, la mitologia són les nimfes, no? Sí, a la mitologia grega són les nimfes. Les nimfes. Sí. Bé, aquestes no es podien cremar, així com les bruixes, o presumptes bruixes segons la Santa Inquisició. Que també parla. Fan créixer la fantasia. No, això, són per fer créixer la fantasia. Perquè en aquí aquest llibre també surt una persona que explica que ha vist que ha estat tres dies, aquella que s'ha perdut, que ha estat tres dies amb les dones d'aigua. I la nena li va néixer algú, no? Sempre havia dit que les dones d'aigua no existien o alguna cosa així, no? I llavors diu, bueno, doncs no en parlem més. Jo hi he estat amb les dones d'aigua. O sigui que són personatges per fer créixer la fantasia. Escolta, quan la Sió va a ajudar a néixer, que es perd aquests dies que està... I fa la llevadora, no? I ajuda a néixer una criatura. De qui és aquella criatura? Perquè això no em queda clar. És que és això, és aquesta la tradició. La tradició és que les dones d'aigua, quan agafen un home, és per tindre criatures i després no volen els homes. Els homes els deixen anar... O els maten o el que estigui que facin, però el que volen és només una criatura. Ja, o sigui que representa que la Sió ajuda a néixer amb un fill d'una dona d'aigua. Sí. Vale. Sí, a mi m'havia semblat una història de dues nores que estan juntes i una se'n va que la prenyin pues, perquè elles puguin tindre com a parella un fill. Jo havia fet alguna cosa així. Sí. És una tradició també... Doncs, dintre de les tradicions aquestes, moltes vegades són de dones molt empoderades, no? La tradició mítica és de dones que viuen soles, que fan la seva vida soles, que no necessiten els homes, que s'espavilen, que són però molt això... materials, etcètera. Però no? Això també són les bruixes, eh? Les remelleres, tot l'entorn femení de dones sàvies que se li ha donat diferents noms a través de la mitologia, de la tradició oral, però que al final el que venien a representar eren les dones sàvies dels pobles que estaven... retirades o excloses... I que no necessitaven l'home. Abans l'home era... Si no hi havia home, una dona no era res, no? Pues aquestes ja eren autosuficients. Lo siguiente. Clar. O sigui, la tradició oral dona personalitat a la dona a través d'aquest element màgic, com que en la realitat, diguéssim, la Irene Solobo explica en algun dels articles que deia abans el francès, no? Diu, tota la tradició que tenim escrita està escrita a través dels jutges que van fer els judicis a les bruixes, per exemple.
I, per tant, són escrits fets per homes i per homes que, a més, les van jutjar. Sí, no tenim res escrit per aquestes dones sàvies que... remelleres, etcètera, que ens donguessin el seu punt de vista com a dones. El que tenim és aquesta tradició oral d'aquestes dones màgiques, no?, que són les que ens donen la visió de dones empoderades, de dones que eren matriarcals i que feien les coses per si mateixes, no? I, però és en aquest, a través d'aquesta tradició oral. En la tradició escrita només tenim la visió d'homes en judicis, de bruixes, que les cremaven i que les mataven. No? Mm-hmm. Llavors, clar, doncs, ell intenta rescatar una mica aquesta visió a través d'aquestes dones d'aigua, a través d'aquestes encantades, de les fadetes, de molta multitud de mitologia que hi ha, que al final doncs, és això, és l'única manera de rescatar la dona com a objecte empoderat quan l'home era l'únic que tenia raó de ser a l'edat mitjana, no? Per exemple, o no fa tant, perquè no això que ens està parlant d'ella era a principis de segle, no? Quan la mare de la Sió i el Domènec que s'està parlant, el que deia abans el Paco, no? En una època molt masclista, perquè està parlant de la retirada de la retirada dels republicans, o sigui, estem parlant de l'any 36, en la qual és una època completament masclista, no? En què la dona està completament invisibilitzada encara. Cal anar a èpoques de quan cremaven bruixes, estem parlant de l'any 36, de l'any 40, no? Bueno, és que quan no convenia una dona, quan no convenia la titllaven, una dona fora dels cànons era titllada de bruixa si no convenia. Ja podia guarir la gent, ja podia ajudar, que si no convenia... Les úniques que tenien una mica de sortida de dones eren les que anaven i es ficaven en un convent, que aleshores allà sí que es podien realitzar, si és que eren dones que vull dir que tenien una formació i que podien investigar o podien estudiar, com la Hildegarda de Bergen, que aquestes dones sabien que si vivien en un entorn, diguéssim, normalitzat, doncs no tenien res a fer. Havien de claudicar, havien de casar-se, tenir fills. I, clar, una de les úniques sortides que tenien eren fer-se monges, perquè sabien que allà tenien les seves tasques, però a més podien llegir, podien fer altres coses que fora no podien fer. No podien fer. Això, vull dir, moltes dones es feien monges per aquesta raó. Si us fixeu, al principi els nens quan són petits diuen que veuen a les dones d'aigua i la mare li diu, no digueu tonteries. No? Però agafen un llençol, o sigui, agafen un llençol a la mare que s'emprenya molt. Li porten un llençol, no?, i la mare s'emprenya, no? Però després la mare... Unes estovalles antigues. Quan torna d'ajudar-les a parir, és amb ella, que ja se suposa que té Alzheimer i tal, que és quan no la creuen, no?, que li diuen, au, què dius tu ara, no?, sí. Que has fet parir. Si t'has perdut al bosc, has estat dos dies perduda, no, que has fet parir ningú, no? Però, en canvi, la mare de la Cristina no ho diu a ningú, o amb la boca petita, però quan la Cristina té el fantasma, la Mia té el fantasma Mia. De l'avi o del besavi, sí. Li diu, deixa'm a mi que jo te'l trauré de casa. I va allà i parla amb el fantasma i li diu, escolta, deixi a la Mia tranquil·la i vagi-se'n, que vostè ja s'ha mort i ja no li toca estar aquí, no? Per tant, se suposa que la mare de la Cristina també té aquests poders una mica màgics, no?, de veure lo sobrenatural, no? És que amb molts autors que han parlat de muntanyes i de naturalesa fan arribar el tema esotèric, És un tema molt recurrent, Molts llibres actuals, els del Valle del Baztán, tots aquests que... Tots tiren mà del tema esotèric, també. Té molt... Però és que en els pobles, les històries... Els pobles de muntanya,
doncs tot això encara n'hi ha molt, perquè vull dir, hi ha moltíssima gent que són curanderos, que són no sé què, vull dir, això encara existeix ara. Vull dir, aquesta gent que veu esperits i que això... Que encara... potser hi ha fets que s'expliquen per la naturalitat, però... A Viladrau hi ha moltes històries d'aquestes, vull dir que... De bruixes, no? De bruixes. De bruixes i d'això, de, i d'esperits i de coses. Sí, sí, que, sí. Que això hi és, vull dir, ara. No, però des de que hi ha tele ja no hi ha això, També, també, encara... Les bruixes... Encara. Sí. Però és veritat, és veritat. S'ha perdut amb aquesta lluita contra la dona, s'ha perdut molta intel·ligència i molta cosa s'ha perdut. Perquè, i a més tenien un fer, per exemple, les remeieres aquestes que anaven sempre amb una nena petita, amb una neboda, amb una neta, que els hi ensenyava, els hi transmitia tots els seus sabers, de com es muntaven les herbes perquè conjuminessin per curar. I tot, clar, es va perdre molta cosa anul·lant tota la saviesa de la dona. Això jo crec que ens apartem una mica del tema perquè és un derivat que surt aquí i ara veureu per què. Les dones han sigut sempre, han tingut aquesta situació de menyspreu o de segon pla dins de les actuacions. Sí. I les que desatacaven una miqueta miraven de frenar-les, com fos, evitar que tal i que qual. D'aquí el tema va néixer així molt breument, el tema de la bruixeria, etc. I la Santa Inquisició. A mi m'ha preparat molt una notícia d'ahir mateix, o d'abans d'ahir, que diu que el papa Francesc ha autoritzat, que no sé quin article del Codi de la Iglesia, que permet que les dones llegeixin, permetrà a partir que les dones llegeixin coses a dins de la missa i que donin la comunió. Fins ara ordenar-les diu que no. Vull dir que això, en el fons, és un distanciament tan gros de la Iglesia amb la realitat que és massa. Hi ha una distància enorme. Encara, per mi això vaig pensar de seguida amb el tema de la repressió mental que han tingut les dones. I que aquesta civilització humana de tot tipus que vulgueu, qualsevol religió té les dones sempre d'aquesta manera. Els japonesos, els de la Índia, els negres, els cristians, els protestants, tots tenen les dones sempre avall. O amb una mica de vista que tinguessin a aprofitar la situació, tindríem una potenciació enorme. Jo crec que les dones ara esteu en una posició que, escolta, jo no ho veuré perquè ja acabaré aviat, no? Però... Tindreu oportunitats molt, no sentem, veureu com sí. Tot això ha de desaparèixer per força, home, ja veureu. Ui, ja veureu. Ja molt interessant. La notícia aquesta que llegia ell, per exemple, vull dir, està superada, perquè el que va dir que ara donarien permís perquè es fes... Ja fa anys que s'està fent, molts anys. Vull dir, això vol dir també que... L'etapa, no li diu la veritat. Que l'evolució pròpia, humana, va per davant de les normes que dicten els de dalt, les jerarquies de tot tipus. No per això han cremat cap dona ni res, no? No, clar, ara no. Ara feies que no en cremem cap. Social, ara que ja la gent no té cap interès. El cristianisme és una mica normalet. Ara que la gent ja no té cap interès en fer lectures a l'església, ara ens donaran permís per... A mi em sembla fort que això sigui notícia. Tenim un programa de so. Som sords o sentim molt? No, parlem tots alhora. No, tornant al llibre, comentar-vos que el premi que us deia de poetes inèdits, que deia abans la Pilar, és el premi Amadeu Oller i que el llibre de poesia es deia La Bèstia, per si us interessa, és el seu primer gran premi. Sí. I això que... El llibre que... Després us ho enviaré al correu, per això. Que el llibre que us deia del Joan Lluís Lluís, que parla també de tota aquesta zona, es diu El dia de l'or, que us he posat aquí al costat en el...
la referència, la cita del Joan de l'Ós i la referència bibliogràfica del llibre del Joan Lluís Lluís. I tornant al llibre específicament, hi ha una relació que no hem parlat encara. Hem parlat del Domènec i la Sió, no? I hem parlat bastant de la Mia i tal, però la Mia, l'Hilari i el Jaume, aquest triangle dels dos germans i el Jaume, no? Com el dispar fortuït que trenca la relació entre els tres, no? I com el Jaume se'n va, no? Perquè al final, com deia la Pilar, no? O em sembla, o la Carme, no em recordo, s'acaba tancant el cercle, no? Són aquestes peces de trencaclosques que tanquen tots els forats, no? El Jaume acaba tornant, no? I posa el forat a l'última peça que ens faltava, que no acabàvem de saber el cercle com havia funcionat, no? El Jaume per mi era la incògnita, perquè tota l'estona no ens en parla, no? Fins gairebé al final no sabem què era d'ell, no? Perquè li fot el tret i desapareix. No? Estava expiant la culpa, no? Estava a la presó. Estava expiant la culpa i llavors torna a demanar perdó, que no s'ha atrevit a demanar-ho abans. Clar, estava a la presó uns anys. Però torna per continuar amb la cara. Torna? Que torna per continuar el camí. No, ja feia temps que havia sortit de la presó quan va anar a trobar-la amb ella. I ella li diu... Ella està en aquell poble de muntanya, no sé quin poble és, que està fent de cambrer o de cuiner. Llavors, quan se'n va, que va una mica begut, perquè ha begut moltes cerveses i moltes coses, atropella un cabirol i és el que li fa tornar, perquè ell quan vol matar el cabirol, no vol matar l'Hilari, suposo. Clar. És el cercle que es tanca. Això és un error del llibre, també. I aquí és quan, això que dieu, que ha tancat el cercle. Una altra cosa que trobo molt interessant és que es vulgui fer ara, bueno, s'està assajant ja l'obra de teatre. I llavors, vull dir, penso, quina feina que tindrà el realitzador, o sigui, el guionista o el, no sé qui és. El que posi a la posada en escena. A la posada en escena de tot el muntatge aquest, perquè s'entenguin totes les veus, no sé. Fan pinzellades, no fan tots els personatges com una pel·lícula. Bueno, no sé com ho muntaran, perquè clar, si no perd molta gràcia, total. Ho tindrem que anar a veure. Total, perquè t'expliquin la història de que uns a la muntanya, un li va tirar un tret, vull dir, això no és la gràcia. Això no és qüestió de la llei avui, home. No és la gràcia del llibre. No, això és un error del llibre, també. Aquest home que ha mort el germà o el parent aquell, que això es diu accidente de caza. I accidente de caza... Bueno, però és que ara no deien això. No va la persona, tio, que mata un tio així, home. Està mal plantejat, tenia que ser d'una altra manera. Accident de trànsit, que el que atropella una persona i la mata, normalment, si no és una cosa molt clara, no va a la persona tampoc. Jo no sé de lleis, però això a mi també em va sobtar una mica, que han estat... A veure, si a l'accident es demostra que ha hagut mala fe, però si es demostra que ha sigut... Clar que representa perquè l'agafa la Guàrdia Civil, que és molt anys, eh? Si no hi ha mala fe i no es pot demostrar, doncs el pobre va a la presó. No. L'accident de caça encara existeix. És una partida de caça que hi hagués així. No és un assassinat, és un sol. Estaven ells dos sols. Jo m'ho vaig prendre així, que estaven ells dos sols. Però vull dir que... Home, el rei va disparar al seu germà i no va anar a la presó, eh? Però era el rei. Era menor d'edat. Bueno, però també n'estaven solos. Jo crec que això es diu... No parleu tots alhora. Jo el que vaig pensar és que en aquest cas, quan ell baixa, et dona el cos a la Guàrdia Civil. O sigui, que és que fa molts anys i que potser la llei era diferent, no? No ho sé. Però... Això sí estava després de la Guerra Civil, inclús abans. Inclús ara, avui dia. Una mort d'aquestes, d'uns caçadors de futur, no es castiga. Home, si no es veu que tenia ganes de li fas expressament, si es descobreix el pastel, sí,
una forma de despensa de igual. Persones. Prendo com una llicència literària. És una llicència literària, si és que és igual. En el fons, dona igual, no? L'important no és que vagi a la presó, no. És perquè el Jaume... No ha de ser fil per randa. És injust, això que li fem no és correcte, està mal fet. Però jo crec que el que ella narra és la muntanya i la vida al voltant de la muntanya, no la vida del Jaume. Ella no explica la vida del Jaume, ella explica la vida de la muntanya i t'ensenya a mirar la muntanya i els personatges que hi viuen en allà. Llavors, la pena de presó d'aquest home no és el més important. L'important és el que passa allà i fer-te estimar i fer-te veure la muntanya d'una manera que tu normalment no l'havies mirada abans. Així, jo crec, per mi l'important era això. La pena del Jaume o no. El Jaume, la presó, l'únic que té d'important és això, que ell se sent culpable. I expia la culpa. I perquè a ell no li importa anar a la presó, li sembla bé. De fet, que l'important de que hi va a la presó és que no la vol veure amb ella. No? De que, com que se sent culpable,